Dia 3 d'agost del 2017, ara fa quasi 8 mesos, es va publicar i va entrar en vigor la modificació de la compilació de dret civil de les Illes Balears, que, entre altres coses, permet a Menorca, o fa extensiu a Menorca, l'aplicació dels anomenats pactes successoris, com la definició, que permet als descendents heretar en vida. És a dir, permet avançar l'herència a canvi de renunciar a drets legitimaris o successoris futurs. L'herència en vida a les Illes Balears es podia aplicar a Eivissa, Formentera i Mallorca, però també des del 2017 es pot aplicar a Menorca. L'herència en vida té molts beneficis, a part de la gestió del patrimoni familiar, però també en té de fiscals. L'hereu tributa per l'impost de successions i no per l'impost de donacions, i per tant això vol dir un 1% en herències menor de 700.000 euros, i després, des de la sentència del Tribunal Suprem, també té beneficis importants en IRPF, perquè s'entén que no ha de pagar plusvalia, per tant paga un 0%. Ens interessaria conèixer quin és l'impacte a les illes, i si pot ser també per illes, en les dades del 2017 i quina és l'evolució, si podem tenir ja dades, a Menorca d'aquesta figura que és una novetat, però una novetat positiva i que creiem que s'ha de donar a conèixer als ciutadans de Menorca. Les dades que vostè me demana, li faré la comparativa entre 2016 i 2017. A nivell global, a les Illes Balears, aquest tipus de donacions han augmentat un 67%. En el cas de Menorca, que és més interès perquè és la novetat d'aquest benefici fiscal, des que se va posar en marxa, des de mitjan 2017, se n'han produït l'any 2017 44 i l'any 2018 ja en duim 6. Per tant, entenem que hi ha un augment important, evidentment, en el cas de Menorca, que s'ha donat a conèixer aquesta novetat fiscal. Jo crec que les dades són positives, i sobretot la intenció d'avui, de la pregunta d'avui, era donar a conèixer aquesta nova figura que també ara els menorquins poden utilitzar. I jo crec que és molt important també donar a conèixer que aquesta figura els menorquins la poden utilitzar perquè aquest govern va tirar endavant una modificació de la compilació del dret civil